Seguim el camí marcat, però el UES és un programa viu i, per tant, hem d'incorporar novetats. Incorporem, per exemple, més networking. Ara tenim més UESs i entre elles també poden generar xarxes de poder. També hem canviat, tot i que l'essència continua sent la mateixa. Jo vaig ser de les privilegiades de poder estar a la primera edició del UES. La veritat és que quan m'hi vaig inscriure no sabia ben bé a què anava, però ara que ja ho sé, doncs només puc recomanar aquesta experiència a totes les dirigents esportives que ho vulguin provar i ho vulguin fer. És una clara aposta per donar rigidesa, per donar fortalesa i sobretot per empoderar a tot el sector femení en el món de l'esport, tant en la pràctica esportiva com en la seva projecció i comunicació, però sobretot també en el seu lideratge femení, que és el que busca la Unió de Federacions. El UES és un programa que dona eines, que empodera les dones i sobretot els dona molta visibilitat, i això en el món de l'esport és molt important i sobretot també en el món local, que cada cop cal més empoderament i cal més visibilització del paper de les dones. Hi ha hagut aquest reconeixement precisament perquè la feina en l'àmbit de l'esport femení que ha fet tant Esport 3 com TV3 és enorme. I és una feina, a més, que només pot fer una televisió pública. Com més esport femení fem, més gent la mirarà i serà més fàcil tornar-ne a fer sense l'excusa de que no el mira ningú. I per trencar aquesta dinàmica, aquí hi ha una televisió pública que en té moltes ganes i que, és veritat, jo pense que tota l'àrea d'esports ho està fent magníficament.